Arriba la nova temporada d'Instin, aquest cicle de conferències i entreteniment, dos en un, pel mateix preu, i com que és la segona temporada, tenim a un dels seus creadors, que és l'Albert Om, i això és una bona notícia, si hi ha una segona temporada d'algú. Eh? Sí, home, indica que hi ha una certa consolidació. Fa un any estàvem aquí, que engegàvem una cosa nova i no sabíem què passaria. Era nova, sobretot perquè volíem portar el món de les conferències al teatre, no? que és una cosa que no és gaire habitual també que la gent s'acostumés a pagar per anar a una conferència, encara que siguin preus molt populars, perquè són 10 euros, no? eh, són catxers populars pels que venen, que accepten venir a preus molt més reduïts que no passen els que treballen ells habitualment a les seves conferències, i també la gent entén que el coneixement també té un preu. No? I llavors el que fem és una mica fer de mitjancers i d'alguna manera intentar eh, posar el coneixement al servei de molta gent i la veritat és que l'experiència és molt bona perquè hem portat més de 8.000 persones al teatre a sentir 10 conferències. Va ser diferent el resultat de del que esperava o perquè sempre les coses es pensen d'una manera i acaben sorprenent-te, no? Sí. Home, sobretot, diguem, és una història d'èxit fins ara, no? Perquè nosaltres sí que havíem detectat eh, uh, ja ho vam dir en el seu moment, que no érem ni molt els primers que eh, uh, havíem vist que la gent tenia ganes d'escoltar, no? i escoltar gent que tingués coses a dir, no? Uh, però clar, hi havia una colla de coses que ho feien molt nou, que era un terreny que nosaltres no havíem treballat, no? el món del teatre, el món de les conferències, i la veritat és que estem molt contents, molt contents de la gent que hi ha hagut i de la reacció, de com han repetit, uh, bé, molt bé suposo que perquè vau afegir l'èxit, també bé perquè vau afegir l'ingredient de l'entreteniment, no? de, de, bueno, de tot i escoltar gent que realment té coses molt importants a dir, no, no, hem de deixar de somriure, de passar una bona estona. No? Sí, podem passar una bona estona, o sigui, podem fer-ho fer, -ho, fer -ho entretingut, diguem entretingut no vol dir frívol, vol dir, eh, és el contrari d'avorrit per entendre'ns, no? Llavors, aquesta és, aquesta és l'obsessió, no? Diguem, de que la gent passi una bona estona escoltant, que l'única via, per la qual pot entrar el coneixement és a través de l'entreteniment, no? A través de no fer-ho avorrit, diguem, no? I llavors amb això és el que hem intentat treballar, estan, diguem, fent una aproximació molt periodística a les conferències, és a dir, detectant quins són els problemes que hi ha i portant aquesta gent al teatre, és a dir, que vingui l'Ada Colau perquè hi ha un problema ara mateix amb l'habitatge, eh, uh, si sí, a Catalunya es parla molt de l'11 de setembre, es parla molt del 1714, de les reivindicacions nacionals, doncs que vingui l'Albert Sánchez Pinyol i que ens expliqui la seva història al, al teatre, eh, uh, que vingui una Teresa Forcada i ens expliqui com veu el món des de la seva perspectiva, però que també vingui un Xavier Salamartín i ens dongui una pluralitat de veus molt important. I amb això és el que estem, i és el que estem també a la segona temporada, en noms que... Ah, per exemple, el primer nom que tenim dilluns que ve és el Gerard Piqué, no? el jugador del Barça. És, home, no, no és habitual, diguem, sentir el Piqué en un escenari com un teatre. Però això genera una expectativa a Barcelona tremenda. No? Sí, tot i que no és el millor moment pel Barça ara mateix, no? Però sobretot és, eh, diguem, qui presenta en aquest cas el Gerard Piqué és el Joan Maria Pou, un periodista esportiu de llarguíssima trajectòria que fa molts anys que retransmet tots els partits del Barça, que es coneix molt bé al món del futbol, i llavors ho hem plantejat també com una mena de partit de futbol, no? futbolistes versus periodistes, en aquest cas, no? aquestes relacions tan curioses que hi ha. Eh, diguem ja per acabar, les sensacions que vosaltres eh, percebíeu quan sortia la gent del teatre, que la gent va comentant eh, o que us explicava, no? o gent que inclús s'apropa i diu escolta, ha de venir-hi fulanito, que no l'heu portat. No? Sí, el, teníem la sensació que tant la gent que venia a fer la conferència, com la gent que venien d'espectadors sortien contents del teatre amb ganes de repetir o amb ganes de dir-li a algú que també s'apuntés allò. No? I llavors era la sensació que conferència a conferència es anava ampliant la comunitat d'Instint. No? I amb això estem i això és el que ens ha animat diguem, a fer una segona temporada. Diguem, no? doncs aquí estem amb l'altra part, l'altra creador d'aquest instint que va funcionar molt bé suposo perquè hi ha molta gana de xerrar, d'explicar de, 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 sobretot tocar temes que ara per ara estan molt a flor de pell, no? Sí, efectivament ja també una societat que va de més madura, eh, més ben informada, més connectada amb totes les cites com, com aquestes i per tant eh, quan fas un producte que eh, és digne i és honest eh, home, i després tens una mica de sort en connectar amb la gent, sembla que tot rutlla molt bé, no? Estem encantats, és una prova era saber una mica tastar veure com com reaccionarien i han reaccionat molt bé tant el públic com els conferenciants i, i presentadors que els hi vam oferir modestament aquesta possibilitat i crec que és un èxit de tots, no? Sí, perquè ara sembla que tota l'opinió que puguis tenir, qualsevol persona ha de passar pel Twitter, pel Facebook, no? I això de poder fer un directe sentint a la persona, eh, té, clar, té un valor afegit tremendo. Sí, això és molt interessant perquè tot i aquesta època de soroll, de comunicació immediata, eh, estem molt informats però poc pensats, no? No? tenim la impressió que ho sabem tot, però no hem reflexionat gairebé res. Aleshores, instinct obre una cosa tan antiga com el teatre i, i una hora i mitja, dues hores per escoltar, que això s'ha fet tota la vida, però la constatació, jo parlo de quan em, em tocava fer-los, de, de la constatació de veure com la gent s'aturava, reflexionava, escoltava eh, era emocionant, era, era emocionant veure aquelles més de mil persones escoltant una persona que honestament explicava la seva història, deies, home, potser sí que tenim molta tecnologia, però tornem a lo bàsic, no? I, i lo bàsic segueix sent una conferència interessant ens ha dit l'Albert, dius que no ens ho esperàvem, això, no? Aquest, aquest èxit i que agradés tant i que connectés amb, la gent i amb la necessitat que té la gent avui dia de sentir gent important, gent interessant que diu coses no? que mereixen la pena. Sí, no, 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 no ho esperaves. I, eh, home, d'alguna manera ho desitjaves, no? I tenies unes intuïcions de que, efectivament, com et deia abans, és un moment d'escoltar, és un moment de, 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 tenir més claus, més codis i de, i de veure testimonis. Això estan a l'ambient, de manera que nosaltres tampoc ens hem inventat res de l'altre món, era dir, bueno, mira, farem servir la nostra prescripció, que es diu, tant de Ver com meva, per, per copidar gent i posar-los en contacte amb el públic. Bé, doncs, ha interessat, se n'estan fent moltes iniciatives així, eh? no només Instint, evidentment, hi ha xerrades, foros continus, perquè, com et deia, és l'època d'entendre de, què està passant, i és una època que no s'ha acabat sou valents, s'ha de dir, perquè obrir la segona temporada d'Instint amb un futbolista, amb la mala fanoma que tenen de l'hora de xerrar en públic i d'explicar de, les seves idees però heu confiat en un Gerard Piqué, que mereix la pena potser no? Sí, sí jo també a vegades està sotmès a uns certs tòpics eh, perquè ens diuen els futbolistes, oh, parlen, són parcos i diuen sempre el mateix, eh, depèn, depèn de sobte, escolta, un futbolista que home estructura bé el seu discurs i eh, que no té necessitat, perquè el futbolista juga a futbol i ja està. Jo crec que en el cas del Piqué, sempre que l'he escoltat, m'ha semblat un tio eh, molt raonable i, i que té ganes de comunicar una mica més bé la seva professió. I a veure, després la gent, de vegades, el futbolista només el vol veure, dius, a veure, un moment, a part de veure'l, anem-lo a escoltar, no? I sí, és, és interessant obrir una nova expressió del futbol en un teatre també amb, amb, un gran presentador com a Joan Maria Pou, un home amb molt de prestigi a, a la ràdio i que jo crec que faran un bon binomi, no? Venen mm -hmm. més noms importants o no, en aquesta llista de la segona temporada d'Instint? Sí, tant de bo, tant de bo, sempre gestionant i tancant. Tenim a, a Lluís Llach, que ja també he confirmat, explicant la seva nova etapa també en, a, a l'Àfrica, una cosa que jo no coneixia, coneixia més l'Albert, divulgarà tota aquesta nova, experiència vital seva. Uh, Beventura Clotet, que és un dels nostres investigadors més potents a Catalunya, uh, bueno, estem parlant d'un dels 3-4 homes més importants a la lluita contra la sida i l'antienvelliment, i és de Barcelona, treballa aquí. Uh, bé, com veus hi ha molts colors diferents, tants com siguin possibles, i sempre buscant el bon convidat doncs esperem que ompliu el teatre de la mateixa manera. El preu és popularíssim i crec que anima la gent. No? Home, jo crec que sí, és un preu simbòlic, la veritat. És que, com et pots imaginar, i sempre ho diem, eh, estem fora de tota sospita de, de, de lucrar-se no?, amb aquest projecte, perquè... Eh, o feies, sempre vam pensar així, o feies popular, o no tenia sentit, almenys en el nostre cap. Eh? Tot i que es fan a vegades xerrades, jo he vist anunciades que valen 30 i 40 euros, eh? I, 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 alguna gent va i la paga i és molt respectable, però aquí quan es volia arribar a un gran públic en el moment actual calia seguir amb aquests 10 euros simbòlics. Sí. I l'Andreu Bonafuente no té idea de, de xerrar d'algun tema? No tens ganes de parlar d'alguna cosa? Mira, jo xerro tant tot el dia que la veritat és que, al contrari, ara estic en una etapa que em concentro en el meu programa. Si bé és cert que en les pròximes setmanes traiem un documental que m'ha ocupat molt i que ja, us, ja, us, ja, us, ja ens farem pesats amb això, que és una experiència més personal meva, un treball més personal, que es diu El color del mundo, i i aquí tornaré a fer una mica, fotre un cert rotllo. Va sobre la comèdia, sobre què passa quan un còmic no té programa, i, i és molt interessant. I aquí m'enrotllaré més, però vaja, jo deixem que faci comèdia i tele, que és el que més o menys sé fer. Bé, bueno, doncs pues ho deixem aquí i esperem que arribi aquest documental. Gràcies, Andreu. Gràcies a vosaltres.